Això d'aquí darrere és la Casa de Cultura de Sant Cugat. Dins està l'Escola Municipal d'Art i l'Escola de Música. També hi ha una sala d'art permanent. Per altra banda, aquí tenim el Centre de Restauració de la Generalitat. Podem dir que això és part de l'art que es viu a Sant Cugat. Tothom sembla estar d'acord. Sant Cugat és una vila que atrau l'art. Les causes poden ser moltes, però el resultat és un. Sant Cugat té una important tradició artística en la seva història recent. Us parlarà el president de la Generalitat de Catalunya. Senyor alcalde, senyores, senyors, vull que les meves primeres paraules siguin per felicitar el col·lectiu d'artistes de Sant Cugat, que ja fa una pila d'anys, en fa 9, si no vaig errat, i després, doncs, any darrere any i enguany, han estat organitzant aquesta mostra. Els vull felicitar per... Hi ha molts motius per felicitar-los, però deixi'm espigolar un parell. Finals del 80, que és quan comencen a viure aquí destacats artistes, arquitectes, en fi, intel·lectuals. Això aporta que la pròpia intel·lectualitat, la pròpia Universitat Autònoma, que en els anys 60-70 s'estableix a Sant Cugat, porta tot un nou caliu que en l'aspecte artístic repercuteix. Repercuteix en la pròpia inquietud de la gent de Sant Cugat, que a través de l'Escola Catalana de Tapís o de l'Escola de Pintura Mural crea uns nous artistes, el més destacat de tots, per descomptat, és Grau Garriga. Aleshores, aporta als nous artistes vinguts amb cert prestigi que agafen la nostra ciutat com lloc de residència, molts hi segueixen vivint, o com lloc de residència per uns anys determinats. Aquests artistes, junt amb un afany nou de la gent que som d'aquí, d'intentar fer una ciutat amb un estil de vida, amb una forma de viure una mica diferent, i en aquest cas, després de ser un lloc de camp que pogués ser un lloc de cultura, i potser la Universitat Autònoma va ser la que va donar un primer pas, doncs ens semblava a alguns que calia donar-li un pas més fort. Jo, principalment, vaig defensar, des del primer moment, un pas fort en l'aspecte artístic. Aleshores, en el 1973, vaig crear la primera galeria comercial a Sant Cugat, i podríem dir més o menys que a partir d'aquella època es van començar a fer exposicions més seguides fins a arribar a l'actualitat, on són numeroses les exposicions que mensualment es veuen a Sant Cugat. Tot això ha fet un caliu fort que, en aquests moments estem defensant nosaltres com Galeria d'Art d'Avantguarda i que intentem portar en diferents llocs. Llocs com poden ser Madrid, amb la Fira Internacional d'Arco, lloc com pot ser Alemanya, amb les fires internacionals, o pot ser els Estats Units, però també amb llocs d'aquí, que és a través de la Mostra d'Art Contemporani Català que volem fer de Sant Cugat un centre d'art contemporani. Un centre d'art on neixin cada 2 anys les últimes tendències plàstiques de Catalunya, on fem un resum del que a Catalunya estem donant, del que podem donar plàsticament, i aquest resum no és cap premi, no és res que la gent s'hi apunti en aquest concurs perquè tindrà un premi, sinó que simplement el seu premi serà tindre l'obra exposada i que aquesta obra recorri les principals terres de Catalunya i es pugui veure a diferents llocs.
cosa que vull posar de relleu respecte d'aquesta 5a mostra d'art contemporani català és que en aquesta ocasió veig que els pintors aquí exposats, en general, han perdut aquella dolçor a què tant ens han acostumat en els últims 7 o 8 anys. Sembla que l'art havia perdut el sentit de violència, d'acusació o de joia, però tot això dit amb força i energia. Des de la fàbrica Aimat de tapissos i catifes dels anys 20 als 40, fins a l'aparició de l'Escola Catalana de Tapís, als anys 60, moltes són les activitats que han portat a Sant Cugat noves opcions plàstiques i nous artistes. En qualsevol cas, el monestir sempre és el centre latent d'aquesta vida artística. Ell sempre ha estat voltat de pintors, i ell mateix va fer néixer d'alguna forma la vocació pictòrica de Grau Garriga. Després, Grau Garriga farà canviar des d'aquesta vila, des de l'Escola Catalana de Tapís, el curs de l'evolució plàstica del tapís del segle XX. Cadascú fa anar per la seva feina els materials i els mitjans de producció que li són adients. Aleshores, hi ha pintures que s'assemblen a escultures, escultures que s'assemblen a pintures, gravats que incorporen elements sobreposats, i això ho voldria remarcar sobretot per les persones, per la gent no avesades a la contemplació de l'art. Avui aquest aire renovador continua i Sant Cugat ofereix diferents opcions artístiques, sales, escoles, exposicions i la mostra d'art contemporani català que cada 2 anys recull les darreres tendències dels artistes del país. Això és Sant Cugat, un centre artístic que sap que té un paper en la plàstica dels anys 80 tant a Catalunya com a fora, tot responent a la seva tradició creativa. La pintura mural ha sigut importantíssima. Sant Cugat ha estat durant molts anys, mentre que va ser pràcticament director el Miquel Ferrer, actualment desgraciadament i malauradament mort, va tenir molta importància aquí a Sant Cugat i van passar artistes mundials. Fa uns 7 o 8 anys aquesta exposició artística va desaparèixer i avui dia ho fan a Sant Sadurní d'Anoia. Sant Cugat no és pas un poble de masses habitants, tenim 35 o 40.000 habitants, però hi ha 7 sales, un número molt important, 7 sales entre municipals i professionals. Amb aquestes 7 sales hem tingut artistes i tenim artistes coneguts mundialment, com pugui ser els Hasler, com pugui ser el Beltrán Bofill, que es posa a Nord-Amèrica, tenim el Llunell, el Jaume Sàbat, el Frederic Cabanes, i és molt difícil, lògicament, poder-los anomenar tot.
Cugat, evidentment, per mi és una joia parlar del tema de l'art perquè, evidentment, sempre he dit i mantenc que Sant Cugat és una terra d'artistes. Però és una terra d'artistes no és perquè sigui d'ara, sinó que si comencem a parlar del passat, evidentment ens trobem que a Sant Cugat tenim el nostre monestir, que ja, evidentment, marca unes pautes artístiques de la nostra localitat. Però sense anar tan lluny, evidentment, hi ha una història més recent de que comença l'any 1913 aproximadament, quan rebent precisament una suggerència de la Mancomunitat de Catalunya, en Tomàs Aimat, que estava a París gaudint d'una beca precisament, se li va fer una oferta de fer uns estudis de textura de nuat a mà. Això va comportar que l'any 1914 tornés en Tomàs Aimat a Sant Cugat i el 1920 fundés en la nostra localitat el primer taller precisament de nuats a mà que es va anomenar Aimat. Evidentment, aquest taller va començar el seu inici a Sant Cugat, amb això creàvem una època artística a la nostra localitat. A l'any 1939, a la postguerra civil, evidentment aquesta empresa o aquests tallers va tenir una decadència lògica. A l'any 1944 moria el seu promotor, en Tomàs Aimat, i a l'any 1955 la família Vinyes va adquirir aquest edifici de la fàbrica Aimat i precisament amb aquesta idea de que Sant Cugat es tenia de continuar sent aquesta terra d'artistes i que es continués d'una certa forma el que havia iniciat l'any 1914 en Tomàs Aimat, va decidir crear l'Escola Catalana de Tapisseria. Aquesta Escola Catalana de Tapisseria, el seu promotor, evidentment, va ser en Miquel Samaranch, a la qual va agafar dos antics col·laboradors d'aquesta empresa, que eren Alfons Canals i en Francesc Ferrés, i amb l'ajuda d'ells van poder començar a iniciar aquest procés. Llavors ell va considerar que per portar a terme aquest projecte ambiciós tenia de buscar algun artesà i fins i tot pensant sempre que fos santcugatenc, i va trobar en Josep Grau Garriga, una persona evidentment que ja havia començat a treballar en aquest món i que va ser ell el que després de fer uns cursos intensos a menjant l'orsat a França, quan va tornar precisament a l'any 58 es va iniciar o es va crear a Sant Cugat el que es va anomenar Escola Catalana de Tapisseria. Bé, això evidentment és una història trista, al final és trist, perquè l'any 1980 aquesta fàbrica va tenir de tancar i el tancar la fàbrica vol dir que es va perdre l'Escola Catalana de Tapisseria amb tota la seva història, amb tots els seus cartrons originals de molts artistes que fins i tot van començar el seu caminar en aquest món de la tapisseria en la nostra Escola Catalana de Tapís de Sant Cugat, i que evidentment això va marcar, jo diria, una gran pauta en aquest món artístic i de les arts plàstiques que actualment gaudeix Catalunya. Us puc assegurar, evidentment, que en aquesta fàbrica Aimat, en aquesta Escola Catalana de Tapís, van passar molts i molts artistes que avui gaudeixen d'un gran nom i que les seves primeres obres precisament les van plasmar amb aquesta Escola Catalana. Evidentment, a Sant Cugat hem tingut altres coses, com és l'escola de pintura mural, que malauradament tampoc existeix, però no obstant això, vull dir, no obstant aquest passat tan ric cultural i que fins i tot en aquests moments estic parlant de dues coses que teníem i no existeixen, Sant Cugat segueix sent aquesta terra d'artistes que us deia al començament. I segueix sent aquesta terra d'artistes perquè Sant Cugat és una de les poblacions amb més galeries d'art precisament per habitant. Sant Cugat té unes galeries d'art que a més estan obertes sempre, estan obertes amb unes grans exposicions i que sempre tenen material per poder exposar, i a més hi ha uns grans col·lectius d'artistes que a més amb una bona col·laboració, que a més jo com a alcalde d'aquesta població vull intentar i vull aconseguir fer, tenir aquesta col·laboració amb aquest gran col·lectiu d'artistes que hi ha a Sant Cugat i poder fins i tot en el present seguir gaudint d'aquesta, grandiositat política, cultural i artística que es mereix Sant Cugat.